L'acte era obert a tothom. Des de les 9 del matí, membres del club anaven sumant quilòmetres mentre els passejants podien fer una donació per tastar l'ergòmetre o pagar perquè algun dels esportistes ho fes per ells. La quantitat a donar era voluntària amb una referència de 3 euros per quilòmetre. El total de la recaptació anava destinat a la marató. I és que la participació en causes solidàries forma part de l'ADN del club. Des del club, la veritat és que el fet de col·laborar en diferents causes va dins de l'ADN nostre, diguem, i el fet de poder participar en la marató no podia ser d'una altra manera, també, i no podia ser una excepció. Des del club Rem Cambrils també es col·labora en campanyes per a promoure les donacions de sang i en el moviment pels valents. Creuen que és una bona oportunitat per donar a conèixer el rem a la ciutadania aportant beneficis a causes socials. Enguany, la 30a edició de la Marató dedicava la recaptació final a trencar tabús i a investigar al voltant de la salut mental. En aquesta línia, l'esport també hi té molt a veure. Penso que qualsevol tipus d'esport ajuda a les malalties mentals i el rem també. És un esport molt complet, és un esport amb equip, amb el qual et relaciones amb gent. Podem sortir a mar, que podem navegar amb silenci, ens hem de concentrar, és un treball en equip, doncs tot això va molt més enllà del benestar físic i creiem que també aporta beneficis en el benestar mental. Segons els membres del club, el rem és una bona recepta per mantenir el cos i la ment forts.